pansa plena, torronets, uns dies de família, uns dies de germanor i uns dies amb el Genís Cargol també. Què passa? Com estem? Molt bé, com estàs tu? Com ho portes, això, d'aquests dies... En família. Uns dies de felicitat. Sí. Uns dies de plena felicitat, panxa molt plena. Uf. Molts dinars, molts torrons. Jo ja no puc més, Jo tampoc. Tio, fa poc li vaig preguntar als meus pares, papa, mama, quan jo sigui més gran, no amb l'edat que tinc ara, sinó quan jo sigui més gran, és necessari això, això i això i això? Com hi ha unes pautes preestablertes, no? Sí, de quin menjar volen ells que els hi compri en un futur, no? A casa meva, amb la meva família, tot plegat. I em deia la meva mare, cariñito, els rosquitos de vino a mi sí que m'agraden molt. Els rosquitos de vino? Sí, són un tipus de polvoró, que a la meva mare li agrada moltíssim. I el meu pare és molt més de torró. De torró, sí, xuixart, no? El típic així... No. Torró dur, torró d'ou, torronet... O sigui, de tot plegat, saps? I les neules que no faltin mai. Buah, és que les neules... I jo em veig això a la taula i dic, bueno, doncs llavors us compro tot plegat, perquè... És que em fa ràbia que es mengi només durant una època de l'any. Ah, sí? A mi em sembla perfecte, perquè és que jo no aguanto cada mes de l'any així, Ja, és que és veritat, tot l'any amb la panxa plena, t'imagines? No puc més, tio. Jo ja no menjo ni la meitat que menjava quan era més petita. De petita em fotia uns atracons que, m'ho gaudia... A mi m'encantaven molt les torradetes amb paté foie. Ai, és que clar. Sí, veus? I aquestes cosetes no es poden comprar la resta de l'any perquè, per suposat, no som riques aquí. Exacte, el poder adquisitiu és una mica més elevat. Sí. Gaudim d'aquests dies i gaudim també de la teva secció, que avui vens fresc. Avui vinc molt fresc perquè canviem de secció, deixem el consultori Cargol a banda. No em diguis. Sí. I bueno, avui parlarem sobre la moda, ¿vale? Aprofitant que estem a 3-4 dies del cap d'any, d'acabar l'any, parlarem dels outfits que s'han de portar per l'últim dia i el primer de l'any. I els outfits que també s'han portat aquests dies, perquè la gent porta comprant outfits des de fa un mes, Sí, o més i tot. Però com sou així? Però com sou així, de debò? Hi ha gent que des de setembre ja que planeja outfits ja per l'hivern. Bueno, són dies per lluir-se una miqueta, no? Per donar-se aquesta volteta i taconejar. Per presumir una mica, no? Davant del tiet, davant de la família en general, perquè no et veu ningú més que la teva família. A vegades surts tímidament un dia de festa, però bueno. Moda avui al Love. Exacte. I per parlar sobre els outfits del dia de cap d'any, no hem de parlar de ningú més que no sigui la reina dels outfits de cap d'any, que és la senyora Cristina Pedroche. Doncs clar que sí! Un aplaudiment, sisplau, per ella. Bellíssima! Una persona meravellosa! Perquè Cristina Pedroche fa les campanades a Antena 3 des del 2014, crec, que les fa, i cada any és com que ha anat evolucionant més el seu outfit, no? I jo crec que cada any s'ha anat com agafant aquest concepte una mica de broma. Jo crec que ja és un element icònic de la cadena. Ella és un personatge principalíssim i és necessari 100% perquè al final és un reclam per l'audiència. Totalment, i cada any la gent el que farà serà veure primer de tot l'outfit de la Cristina Pedroche. Tothom té minut d'or a l'antena on estigui Cristina Pedroche amb el seu outfit. I això és impepinable, indiscutible. Mirem aquí el 2021, que el 2020, crec que del 2020 al 2021, que era l'any del Covid, i no se li va acudir res més que vestir-se de mascareta. És real, ho va dir, això, en antena? No sé si ella explícitament ho va dir, però sé que la gent ho comentava molt per sobre perquè realment sembla una mascareta. No, tio, a mi em sembla que està molt llac dels signes, però... Sí, una mica també. 2.0? Sí. Jo crec que ben moderna, sí, m'agrada. Després, crec que va ser l'any següent que es va vestir així... super... Hòstia! Sí, molt... És que això ja és amar-se, jo, per mi. Per mi això... Posar-se una calva de mentida? No, tia, és que per mi això és una miqueta too much. És too much. O sigui, sembla el robot de Metròpolis de la pel·lícula, oi? Sí, la van vestir com un extraterrestre i després és que només faltava que el mateix any, tant ella com Tamara Gorro, te'n recordes? Sí. L'aparició de Tamara Gorro, tan desafortunada, on va dir que recolzava d'aquesta manera les persones amb càncer. Oh my God, vale? No crec que sigui la millor manera de recolzar les persones amb càncer, no? No, Tamara Gorro, per altra banda, sort que no van coincidir a l'espai-temps, saps? Aquestes dues... Perquè vés a saber el que haguessin arribat a dir. No. No som gaire fans d'aquest tipus de vestit, però si és per la broma, sí.
no? Clar, però se suposa que és una broma, sí o no? Perquè si és un carnaval, Clar, a mi és que em que- diguin, vale, doncs Cristina Pedroche va la millor vestida per Sí, carnaval, va s'emporta el l'alienígena i premi, punt. totalment. Però és que si no, jo, per sortir de festa amb els meus col·legues a cap d'any, a me vida, No, utilitzaria aquest outfit. Jo tampoc em posaria una calva de mentida, la veritat. És que jo tampoc Per res del posaria món. una calva de mentida. Només per anar a gravar al Polònia. Sí, clar, que allà són necessàries 100%, sempre. Bueno, punt a part, vale? Anem a parlar sobre els nois, perquè vinc a parlar doncs, de moda masculina, no? Ah, molt bé, molt I bé. parlo des de l'opinió personal, com m'agradaria anar vestit aquest cap d'any o que els nois haurien d'anar vestits. Ah, vale. I és amb vestit d'etiqueta. Vale? Avui parlarem de un dress code determinat. Dress code elegant, d'etiqueta, que és allò que t'ho poses un sol dia de l'any, no? Aquí veiem 3 exemples. Que guapos, Són guapos, els models. T'ho dic en sèrio. Surt la meva part més bisexual, més heterosexual en aquest moment. Penso que sí, que estan guapíssims. És que, o sigui, la planta que tenen aquests nois, he agafat 3 nois així super blancs, d'estil super pur, perquè, bueno, m'hi podria veure reflexat, no? Clar, o sigui, tu t'has mirat a tu mateix. Exacte. No He has dit- agafat com una silueta, una persona, Un amb més... estàndard, no?, que podria arribar a ser jo, Que no? s'apropi a la teva semblança, sí. Potser 20 o 30 centímetres més, amb més pectorals, però bueno, vaja, que podria anar tu vestit tens així. uns molt bons pectorals, Sí, Que t'agrada fardar de pectorals, Ja, tu vet a l'Instagram. Jo buscava aquesta... Que em diguessis això, ho buscava. Estàs molt orgullós, és veritat. Doncs bé, d'etiqueta, amb Sí. traje negre, de 2 peces, a dalt negre i a baix negre, amb pajarita. Llavors, podria ser a 2 peces diferents. A dalt, amb americana blanca, que això m'agrada molt, que és molt d'estil així cambrer, no?, de l'Orient Express. És No? veritat, sí. Però m'encanta que hi hagi l'americana blanca, perquè li dona aquest punt d'exclusivitat. És un dia exclusiu. Sí, a mi també m'agrada com aquest canvi d'amerikanes, perquè al cap i a la fi jo crec que és el vostre tret distintiu Exacte. en segons quins moments, no? Perquè Exacte. normalment vosaltres teniu un outfit molt predeterminat, que és el vostre outfit d'etiqueta, que és un vestit d'home, Totalment. pantalons negres normalment i camisa blanca, i noia tutia, i no us corbata treuen d'aquí. I ja està. I per les dones, que normalment volen vestir amb vestit i no amb un vestit així de traje, no? Com es diria en castellà. Tio, la moda és molt més complicada, Sí, o sigui, jo crec que el que tu has dit, no? Diferenciar-se en la moda masculina és molt més complicat que fer-ho en la moda femenina, que pel Sí. que tenim entès, no? Però, per altra banda, és molt més fàcil vestir i assegures el tret sempre. Exacte, En no canvi, tens error, no tens marge tens d'error. tio. I després, en el cas de les noies, doncs ve Cristina Pedroche i t'ho trenca tot. Però a mi això m'agrada també, perquè al cap Sí, i a la és fi és diferent. innovadora. I tant, sí. totalment. I per últim, anem a parlar sobre la roba de Nadal que ens hem posat aquests dies. Sí. No? Això és un no, que vinc a dir-vos que és això el que no hauríeu de fer vale, a les vostres cases. Això és una exageració, evidentment, però els jerseis aquests de dibuixets de Nadal, que si hi ha un reno amb el Papa Noel, aquestes coses són molt del 2012. Que descriure una miqueta les imatges que estem veient, Sí, perquè més o menys és exacte. una coseta així. Són 2 jerseis que un està extremadament curtit sí. un sembla un arbre de Nadal. Sí, un podria ser un arbre de Nadal, no?, que va ajudar doncs, el Pare Noel al Pol Nord a entregar regals. I l'altre és una miqueta més senzill, però sembla un arbre de Nadal decorat amb una... Exacte. No sé com es diuen aquestes cosetes. Amb una guirnalda d'aquesta. de Nadal. Sí, guirnalda de Nadal, també amb boletes. Això no, evidentment això no crec que suposi ningú i no sé si, per exemple, l'home de la dreta, no sé si aquest jersei es ven, però si es ven, sisplau, deixeu-ho de vendre, vale? Perquè li feu un mal a la humanitat. Però per fer una broma, doncs sí que està molt Sí, bé. Això és un outfit d'amic invisible. Totalment. És un outfit d'entregar el sopar de l'amic invisible. Sí. Després hi ha la mítica foto aquella de, no sé si és Ryan Gosling, amb el seu altre col·lega, que no me'n recordo com es diu, que estan els dos amb aquest suèter així, amb aquest jersei de punt de colors de Nadal, que mira, per fer la broma, per fer la foto està bé. Però per posar-te al dinar de Nadal amb la teva família, jo penso que no és el més adequat i... No. És que costa al final. Per fer la broma sí, sempre. Però si vols anar elegant d'etiqueta, que és del que has vingut tu avui a parlar, no són els outfits, no són els outfits adequats.
o, si més no, que t'ho recomanaries. Exacte, És que no us el recomanem, Que Loftis. al final tothom pot portar el que vol. Clar. I estem en un món lliure i tu dius, va, jo vull anar vestit d'arbre de Nadal, doncs endavant. I després, el més important, l'últim dia de l'any i el primer, s'ha de començar amb bon peu i és per això que ens hem de posar roba interior de color vermell. Ai, in love, això sí que m'agrada, ja t'ho dic. O sigui, això penso que és un encert. Qualsevol cosa que sigui una xorrada Totalment. i la portis tapada amb uns pantalons, amb una faldilla, amb un vestit, amb el que vulguis portar, vale? A mi em sembla un sí rotund perquè és un dia també per gaudir, per divertir-se, Clar que no? sí. I si més hi ha aquestes perifollades que li dic jo, no? Aquestes coses així, aquestes el llacet aquí, el Pare Noel, aquí els calçotets, no sé què, doncs això li dona un punt, un plus. És molt xulo, a mi m'agrada molt. I després tens ganes com de treure la roba, també, Clar. i d'ensenyar-ho. Sí, sí, és veritat. Sí, dona vibes, no?, d'estar super ben rodejat dels teus amics o de la teva en família, confiança, no? En no? confiança, i que puguis fer així en plan, ai, mira! I tothom, uau! Llavors sí que ets una miqueta l'ànima de la festa. exacte. Jo crec que és xulo, això. T'aplaudeixen al cul, no? Sí. Aquesta tradició, no t'ho perdis, ve des de l'antiga Xina i fins i tot des de l'imperi romà. No em diguis. De posar-se el primer dia de l'any roba interior de color vermell. Que jo pensava, ostres, des de l'imperi romà es posaven roba interior de color vermell? Jo això no ho sé, algun detallet suposo, però jo ja tinc el meu tangueta preparat. Sí, el tens preparadíssim. El tinc preparadíssim. Aquests dies ja crec que ni l'utilitzo. Utilitzo tota l'altra roba interior. Però aquest tangueta ja es queda natíssim per utilitzar-lo en el canvi d'any. Jo me n'hauré de comprar uns de calçotets de color vermell perquè no en tinc, però bé, el demanaré, no sé, per Reis o així, tot i que ja haurà passat cap d'any. Un detallet. No cal que siguin completament vermells. Si tenen ni que sigui un detallet, una lletra de color vermell, ja serveix, ja tens... Posaré un gomet. Sí. Però tu saps què vol dir, això de la bona sort o mala sort que et pugui donar la roba interior? No, ni idea. Jo crec que és perquè és una cosa diferent i per dir, mira, és tradició. Donarà bona sort, no? És tradició. Ja està. Bueno, com és tradició també que tu passis per aquí. Genís, Exacte. tu creus que a partir d'ara, el 2024, ja començarem a tenir aquest tipus de secció o encara tindrem per endavant el consultori Cargol? Bueno, jo crec que podríem anar alternant, no? Parlar una mica de moda, fer algun consultori també de moda, no? Sí. Si la gent em vol preguntar qualsevol cosa de moda, doncs endavant. Jo els hi solucionaré la vida. Doncs jo crec que sí, Genís Cargol aquí amb nosaltres, gaudint un dia més, fent l'última secció de l'any. És veritat. Que s'ha de reconèixer la feina ben feta, Genís. Totalment. Moltes gràcies per acompanyar-nos sempre en Love. I nosaltres, et diem adeu i fins l'any vinent, que ens agrada molt fer aquest acudit aquests dies. Moltes gràcies a vosaltres. Hola, Loftis! Recordeu que podeu recuperar el programa sencer en vídeo al videopodcast de Spotify o també, si voleu, algun altre tipus de contingut del Love, el trobareu sempre a les plataformes d'EVA, a través de YouTube, TikTok i Instagram.